Bé, i els deia que en aquests objectius centrarem més la taula, en el cas de Catalunya, el nostre entorn més proper, en un entorn on tenim una gran dependència del petroli, d'un 48% de la demanda d'energia primària. L'any 2007, l'informe Stern va posar tots aquests temes en l'agenda política d'arreu. L'article o alguns articles que van ser publicats a l'Economist va fer que també els actors econòmics es posessin molt les piles. I ara, en l'entorn que estem, un es planteja si en aquesta crisi, que es diu que també pot ser una oportunitat, això ens pot servir per avançar cap a aquest nou model energètic o si estem tirant pas enrere. Són les qüestions que els hi plantejaré a Ferran Espinós, que és doctor en Ciències Biològiques, ha estat professor de les universitats de Barcelona, Palma de Mallorca i Politècnica de Catalunya i és investigador científic al Consell de Superior d'Investigacions Científiques, el CSIC. Ha dirigit nombrosos treballs relacionats amb la gestió sostenible del medi ambient, especialment en l'àmbit del litoral. Ha sigut alcalde del municipi de Tiana des del 1995 fins al 2007 i a partir d'aquesta data i fins a l'actualitat desenvolupa el càrrec de coordinador de l'àrea de medi ambient de l'Educació de Barcelona. També està a la taula en Salvador Samitier, llicenciat en Ciències Químiques per la Universitat de Barcelona. Va treballar en el sector privat durant molts anys en temes de recerca i desenvolupament, control de qualitat, fins que el 1992 es va incorporar al Departament de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya. Dins de la Direcció General de Qualitat Ambiental ha desenvolupat tasques de gestió dels sistemes voluntaris de gestió ambiental, etiquetatge ecològic, de productes i serveis, millores tècniques disponibles i des de setembre del 2009 ocupa el càrrec de director de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic, que depèn de la Secretaria de Medi Ambient i Sostenibilitat de l'actual Departament de Territori i Sostenibilitat. També ens acompanya Ramon Carbonell, que ell és president de l'Associació Eòlica de Catalunya, EOLICAT. EOLICAT és una associació que neix de la necessitat del sector de tenir una sola veu per assolir una implantació racional de l'energia eòlica a la comunitat catalana. En formen part diferents sectors, els primers fabricants de generadors de l'àmbit mundial, europeu, espanyol i català, tots ells impulsors eòlics a Catalunya, així com també entitats financeres, petites i mitjanes empreses de l'àmbit local català, com enginyeries, consultories o professionals del món del dret. I finalment, Marc Rosselló, benvingut. Ell és president del Consell Rector de Som Energia. Som Energia és una cooperativa de consum sense ànim de lucre d'energia verda que té per objectiu oferir energia 100% renovable de proximitat i al mateix preu que l'energia, entre cometes, bruta, i ajudar a transformar el nostre territori en un lloc més sostenible i més respectuós pel medi. Em sembla que ens ho explicarà, però em sembla que tenen previst començar a vendre energia renovable a partir de la ja existent al mercat elèctric el proper mes de setembre i serà energia renovable que compraran al mercat i la vendran als membres de la cooperativa. Molt bé, doncs jo una primera qüestió que els volia plantejar és, molt breument, i sé que això donaria per molt, però molt breument, que cadascú de vostès faci un breu diagnòstic de com veuen el model energètic català i quin és l'escenari que s'imaginen factible, possible, el 2050. Qui vol començar? Endavant. He de trencar el gel jo. La veritat, jo m'amo del que parla la gent com el Mariano Marzo o gent que pot entendre més que jo, que és el que veurem i com és el model. El que passa que com a consumidor i en aquest cas com a president d'una cooperativa de consum i com a persona, el desig que el model ràpidament s'ha d'anar
Sí, abans hem estat parlant molt amb els altres ponents, que és a nivell internacional, doncs també el local global, doncs crec que també hem de recuperar que des de la persona també fem els canvis per damunt. No és per a que vinguin de... Ramon? Sí, bueno, jo agafaria una de les idees que ha apuntat sobre això del model energètic català. Jo soc més del parer de que cada cop més, és a dir, el model energètic que hem d'avançar com un model energètic europeu. Mm-hmm. És a dir, perquè hem de tenir present que el que s'està movent a nivell internacional, i abans amb el senyor Mariano Marco quan presentava aquelles bombolles, ens estem davant tota una sèrie de situacions i de visions estratègiques que Xina, la Índia, que són estats, però són estats regió, pràcticament entès a nivell mundial. I per tant, jo crec que el model català més aviat haurem d'anar avançant com un model europeu. I Europa, en aquest aspecte, doncs, abans ho he comentat també amb el roadmap i amb altres documents, comença a establir o estableix tota una sèrie d'objectius que ha d'assolir Europa en matèries de reduccions que arriben fins a, en el 2050, un 80% indica amb reducció domèstica, és a dir, per tant, actuacions internes de reducció d'aquestes emissions. A mi se'm fa difícil plantejar una reducció d'aquest nivell d'un 80% sense que això vulgui dir pràcticament una descarbonització de les fonts d'energia. A Catalunya, de gasos d'efecte hivernacle, el 77% provenen de les emissions derivades de les fonts d'energia. Els països desenvolupats a l'annex 1 de Kyoto és un 83, i per tant això vol dir que serien elements equivalents. Per tant, hem d'avançar cap a un model energètic descarbonitzat. No tenim una única manera de fer, o una única cosa, doncs ara sempre hem tingut un model basat en una única font d'energia de manera forta, que
molt no en tindrem, haurem de pensar en diferents solucions, que ja s'han apuntat al llarg de les ponències d'avui, i sobretot també el que m'agradaria fer molt d'èmfasi dins del model és que hem d'avançar amb l'eficiència energètica. És cert que hi ha d'haver altres fonts d'energia, però jo crec que ens equivocaríem si amb el tema de l'eficiència energètica no fem una reflexió profunda tots els països, en aquest cas europeus i en aquest cas Catalunya, però que fins ara amb el tema d'eficiència energètica hem actuat des d'un punt de vista una mica voluntarista, és a dir, de fer coses d'una manera voluntària. Jo crec que el que ve, i la mateixa Unió Europea ho indica, és que amb els temes d'eficiència energètica s'haurà d'anar molt a fons, molt fort, amb molta pressió, deixarà de ser un element tan voluntari. La Unió Europea ja està plantejant que pel 2021 les noves edificacions pràcticament han de ser neutres amb els temes de CO2, i per tant jo crec que aquest és l'horitzó que s'apunta. I a més amb un altre element, que és les tecnologies d'eficiència energètica. No cal esperar que es desenvolupin o que es descobreixin o que millorin. Ja les tenim, i per tant és un factor que sembla estrany, que per un costat, tenint la tecnologia a punt ja, encara ens està costant molt realment arribar a implantar aquests elements d'eficiència energètica. Jo crec que el punt fonamental és aquest, i tots els documents ho apunten. És a dir, la principal font d'energia que tenim és aquella energia que no consumim, que serem capaços d'estalviar per aplicar-la. Ara entrarem en per què costa tant aplicar aquesta eficiència. Sí, a veure, com que has demanat ser una mica provocador, no repetiré algunes de les coses que ja s'han dit, però jo d'entrada diré que aquest escenari del 2050 no m'agrada gens, perquè és com si jo inventés una religió i digués el món s'acaba el 2050. Temps fins al 2050 de que la meva religió perdi vigor, perquè fins al 2050 encara tinc temps que s'acabi el món. Doncs a mi m'agraden més aquests objectius més a curt, més mesurables i més podem veure per on anem. Per tant, jo ho situaria bastant en el 2020 com fer una primera reflexió de tot això. El 2020 passen bastantes coses, passen temes de sostenibilitat, passen programes de desenvolupament fixats sobre aquest any. Entre un mig haurem tingut el Pla Nacional Català per la reducció de les emissions i ja l'horitzó del Pacte d'Alcaldes el 2020. Per tant, a mi m'agradaria que aquestes reflexions les féssim en un període suficientment curt de temps com perquè veiéssim si totes aquestes accions que estiguin fent estan generant una reacció i som capaços, davant d'aquesta reacció, de canviar tot allò que calgués canviar, perquè si ho posem molt allunyats segurament ens ho perdrem. Això que ha passat al Japó recentment, que estem tan citant avui, hi havia països que estaven a punt de tornar a impulsar l'energia nuclear i en 4 dies han dit que mai més farà una central nuclear. En conseqüència, qui pot fer una previsió del que passarà aquí el 2050 si ens costa a vegades fer una previsió 15 dies? Per tant, a mi m'agradaria fer aquest horitzó tot el 2020 i, evidentment, portant l'aire una mica al meu polí, pensant en aquests tres objectius que ha marcat la Unió Europea del 2020, fixant-nos una mica. Veure si som capaços de reduir aquest 20% de les emissions, veure si som capaços de millorar aquesta eficiència, a veure què podem fer també amb energies renovables i veure com es comporta el sistema general. Veurem també si aquesta línia roja del 450 rebassa o no rebassa, veurem què ens estan dient les dades climatològiques respecte de l'evolució de la temperatura mitjana, etc. Per tant, per resumir, per concretar, m'agradaria que féssim els horitzons en més curt, que tinguéssim capacitat per analitzar si anem bé i per poder reaccionar, i evidentment estic d'acord amb el que s'ha dit, que sobretot això passa per la millora de l'eficiència energètica. Jo voldria acabar fent una referència al professor Margalef, que molts de nosaltres directament hi hem treballat. No? En Margalef deia que tots nosaltres som una bombeta de poc més de 150 watts i en canvi tenim una capacitat de generar una gran quantitat d'energia exògena. I això és el que ens diferencia els humans de tota la resta, més d'anar drets o no anar drets, de fer servir uns utensilis o no. Per tant, és que l'energia és el que ens ha fet evolucionar, el que ens ha posat a la situació que ens ha posat, però també és la mateixa energia el que ara ens posa en una situació en què no és possible seguir tirant, d'altres coses, com ha explicat el doctor Marzo aquest matí, perquè no hi existirà. No? Per tant, estic d'acord que ha de ser un model basat en l'eficiència i ha de ser un model basat en la menor dependència externa, tant en l'impuls de les energies renovables. Salvador Sabater comentava que aquesta tecnologia per millorar l'eficiència existeix, per assolir aquest 20-20-20, una part.
Quines són les dificultats des del punt de vista de la governança, del nostre sistema de presa de decisions, del mercat, que dificulta, en el cas de l'eficiència, que s'implementi, però en general, no, per aconseguir aquest objectiu del 2020? Quins són? Clar, es tracta de gestionar un entorn molt complex, que té vessants econòmiques, socials, ambientals. En què hem de transformar el xip per aconseguir-ho? Si vols, endavant, sí, tu. No, abans he dit que he dit el 2050, estaré d'acord que l'horitzó del 2020 és perfectament que també s'ha de fer, però abans també s'ha de mirar gent lluny, perquè moltes de les coses, quan es diu el 2050, el que s'està dient és, però com que hem d'arribar allà, si no comencem ara, no hi arribarem ni el 2050 ni després. Per tant, que hi hagi una fita el 2050 no vol dir que no n'hi hagi abans. Per exemple, la de la Unió Europea del 20% amb eficiència energètica, que era un dels objectius que estava marcat, amb el recent document que ha tret amb el Pla de l'Energia, el que indica és que amb el camí que anem, el 2020, just si arribarem al 10% amb el tema de l'eficiència energètica, si és que s'arriba. Per tant, no s'estan fent bé, diguéssim, des del punt de vista de les coses. Tot i que hi ha la tecnologia per poder assolir. Exacte. Per tant, si la tecnologia sembla ser que no és el problema vindrà derivat o bé pels models de consum que potser tenim, i per altra banda també probablement per determinats elements en quant a la política o en els preus d'aquesta energia. Abans el senyor Maria de Marfo ho indicava, és a dir, normalment quan comencem, o bé tenim la percepció d'escassetat i això ens fa reaccionar, que sembla que amb el tema de l'energia no existeix, la percepció d'escassetat, existeix amb l'aigua i pot existir amb altres coses, però l'energia ens hem cregut, bueno, doncs potser perquè l'entorn i doncs perquè ens ha portat això o era el que hi havia, doncs que és infinita i com que no hi ha percepció d'escassetat, no està bé. Això passa, fins i tot ens ha passat a nivell econòmic amb les crisis d'això, com que tampoc hi havia escassetat de diner, encara que te'l deixessin, doncs gastàvem. Doncs, no hi ha percepció d'escassetat de l'energia, no l'estalvi. Amb això un element jo diria que també important és el tema de quin és el preu que estem pagant per aquesta energia. Jo crec que en el cas de l'estat espanyol caldria fer una reflexió important sobre quin és el preu en quant a, o com es fa, és a dir, tant com es fixen els preus, tot el tema del dèficit tarifari, tot el tema que s'està pagant de la privatització de les empreses, és un món bastant confós. Jo crec que el consumidor no percep realment quan està pagant què és el que està pagant i quin és el preu d'aquella energia que està pagant. Aleshores, hi ha missatges molt confusos, que si les renovables, els dèficits venen de renovables, quan pensem que tampoc és així. Llavors, tot això jo diria que és un element que no ajuda a prendre una decisió en un moment determinat de dir no, com que tinc la percepció d'escassetat, el preu que estic pagant realment és el preu d'energia, probablement sí que ens hem d'acostumar que el preu d'energia anirà pujant, com pujarà amb altres elements. Jo crec que això seran els elements que determinaran que al final es posin en pràctica les mesures tècniques que ja estan i que ja existeixen i per tant estiguin. Però jo diguéssim diria que, vaja, l'opinió seria que diria per aquí. Però sí, la confusió aquesta que comenta... No, la confusió no, el que volia és corroborar el sentit de que potser el consumidor no veu l'escassetat de l'energia, no? Amb l'aigua no ho hem assolit, però amb l'energia no s'ha aconseguit. I potser perquè està en mans, o la gestió o la producció, en mans molt allunyades de nosaltres. Un sistema centralitzat en el qual no sabem ben, i no podem influir en com es fa aquesta energia. Potser si estudiéssim de fer un model molt més descentralitzat i molt més proper als municipis, en què el municipi pogués escollir com aprofita els seus residus, els seus recursos propis, i alhora, com parlàvem abans, d'educació per a les persones i informació, arribar a que la gent pugui percebre que l'energia també l'està produint amb els seus límits que té allà, podem fer una feina de treballar l'eficiència. No? O sigui, aquesta desvinculació és el que fa que tu, bueno, si la factura no la puc assumir, doncs vaig fer. La història està és quan primer entens què passa i després que et toqui la butxaca, malauradament és així. Per tant, el model de governança, Ferran, és important. Sí. Tant, jo voldria afegir un parell de coses més, perquè no s'han d'oblidar. Jo crec que de les barreres que hi ha en general, tant amb energies renovables com en eficiència, és primer que estem davant d'una legislació canviant i sorprenent. És a dir, avui juguem una cosa i demà juguem una altra, per tant és difícil. Una estratègia, clar. No, home, perquè avui dia, és clar, primer et redueixen el que et paguen per quilowatt, després et redueixen el número d'hores que pots facturar, és com si conviden a jugar un esport i no et diuen quin esport és, doncs
evitar que tot això requereix inversions, des del punt de vista de renovables, com des del punt de vista de l'eficiència, i home, ni estan els bancs tirant coets com per facilitar crèdit a ningú, ni estan les administracions ni locals ni de qualsevol tipus sobrades de diners per poder fer. Després hi ha resistències tècniques, evidentment els canvis, etc. És un conjunt de coses que crec que, com també s'ha dit, estem en un canvi, en una època de canvi, i hem de conviure el nou model amb els restos del model antic. Però jo crec que per avançar de veritat s'hauria de treballar molt seriosament el tema de la normativa, la legislació, a tots els nivells, i s'hauria de garantir que es disposa de la inversió necessària per poder, el finançament necessari per poder abordar aquestes inversions. Si no, ens trobarem en un sucat, que és el que estem, que és difícil avançar. Ramon, com aconseguiu el finançament per tirar endavant projectes? Thank you.
està bé aquest punt de missatge optimista que dones, però jo, que se m'acudia perquè t'escoltava, és com ha sigut possible aquesta transformació d'empreses com Red Eléctrica per la pressió que aquests nous actors heu fet, però teniu possibilitat de sobreviure? Vull dir, anem a un esquema el mateix, que siguin grans empreses o aquests petits grups empresarials que han sigut els que han fet de catalitzadors poden sobreviure en un entorn com l'actual? Tenim molts, però jo formo part d'un d'aquests grups, i com abans diríem el RAEP, que tenim molt el mercat, la crisi financera, entre altres coses, la crisi financera amb les barreres d'entrada, tant tecnològiques com financeres, que han volgut posar en el BOE, per tant, amb la llei de la mà, aquests lobbies que volien fer energia, però els que tenen una altra, doncs, més des d'un punt de vista no egoista, de renovable, si fan un renovable, doncs, i des de les polítiques públiques, com es pot fomentar que no tot passi, com sempre, en mans de les grans, hi hagi empreses més petites, properes, que puguin desenvolupar, no? Tot aquest nou sector de renovables. Bé, des del món local, jo només puc donar una visió i molt parcial del món local, en conseqüència, suposo que algú podrà veure. Però la meva reflexió que faig al món local és que els temes d'energia és l'únic tema del món local que fer les coses bé dona diners en lloc de costar-les. I qualsevol alcalde es planteja netejar millor els carrers o faré una millor gestió de residus, ja cal que posi diners sobre la taula. En canvi, amb el tema d'energia, fer-ho bé, que per mi és millorar l'eficiència dels estalvis, o fer una instal·lació renovable, és el tipus que sigui, si el tèrmic de biomassa, etcètera, i pot donar uns rendiments econòmics. Jo crec que el món local, i per la part que jo conec, sobretot el de les comarques de Barcelona, ha fet els deures en aquest sentit, hi ha una sèrie de compromisos adaptats i es pot fer. Ara, com sempre, això s'està sotmès a una sèrie de normatives superiors que jo crec que són les que d'alguna forma han establit mal. Ara, com deia el diputat aquest matí, des d'un punt de vista local, penso que els ajuntaments que facin unes adequades polítiques energètiques que per ara passen en el marc des del pacte d'alcaldes i alcaldesses, els plans d'acció que hi ha definits en aquests municipis tenen l'avantatge, primer, d'avançar cap a la sostenibilitat, perquè evidentment l'energia és l'element fonamental dels criteris de sostenibilitat del municipi en aquests moments. En segon lloc, tenen la possibilitat de treure rendiments econòmics, evidentment amb intervenció dels sectors privats, que són bàsics per poder tirar endavant, i en tercer lloc, poden estudiar en un d'aquests apartats, d'aquests pocs apartats, no només poden estudiar. Jo crec que el món local això ho ha entès, ho està entenent el nostre país, ho està entenent Europa, més de 2.400 municipis adherits al pacte d'alcaldes, hi ha esperançada ja per fer un pacte d'alcaldes a nivell mundial, la qual cosa tindria repercussió. Ara, això seran les actuacions que es poden fer, que es puguin fer a nivell dels territoris concrets dels municipis. Calen les normatives, les inspeccions, els impulsos, els programes, etc., a nivell de la Generalitat, com en aquest cas de la Unió Europea i també de l'Estat espanyol. Des de la Generalitat? No soc un expert en política energètica, però sí que el que sí que jo tenia la impressió, i sembla que no s'està convé, que les energies renovables sí que podrien, és a dir, de banda, podrien establir-se com dos models, no? Un model de gran producció energètica, de grans centrals energètiques, i després xarxes de distribució. I després hi havia el model que semblava, o augmentava, el model de les renovables que permetia, potser, treballar amb un sistema d'unes produccions, diguéssim, d'unes centrals de producció més petites, més distribuïdes, no? I més distribuïdes, no? El que sí que sembla és que no, que teòricament o tècnicament això podria ser factible, no sé fins a quin punt realment s'està produint, jo tampoc em conec exactament les causes, però no sembla, en un moment donat sí que semblava que petits productors podien fer, però sembla que últimament hi ha com més dificultats per part dels petits productors, i que són les grans empreses de distribució energètiques les que ho estan fent. No, és a dir, no sabria dir molt bé el per què, però bueno, sembla que no s'està produint aquest fenomen de més petites i més pròximes, sembla que també és un procés de concentració. No, perdona, no, és que justament en resposta a aquesta pregunta que tu et fas és del que neix, no? Una cooperativa de consum com Sol Energia, és a dir, quan veus que no es va cap aquí,
fonamentals per als quals ens puguem, com que a vegades ens fan el finançament dels projectes, fer-ho a través del finançament propi dels socis i les socis. No? O sigui, potser, evidentment, nosaltres, jo estic parlant d'una escala molt petita, no? Local, potser és la més petita de la companyia elèctrica, però bueno, és la votació que podem fer també des de nosaltres, és crear des de dintre, o sigui, des del municipi, des de les persones, aquestes petites instal·lacions amb el nostre esforç de finançament. Això està basat en models que també ja funcionen. I Europa sí que ha funcionat, que hi ha cooperatives de consum i producció d'energies renovables en les quals els veïns i les veïnes s'ajunten per empènyer un projecte d'aprofitament solar a les teulades del barri, uns molins a Dinamarca participats per la gent, pels veïns. Però no només és per la inversió i per el consum, no? També hem de pensar que és l'eina com per fer aquesta alfabetització energètica que potser ens manca. Per exemple, l'altre dia parlava d'un exemple em sembla que és la cooperativa francesa, o potser la de Flandes, que ha aconseguit rebaixar el consum mitjà dels seus socis de 4.000 kWh any a 3.000, o sigui, han reduït un 25%. Simplement amb aquesta implicació, aquesta informació i aquest ajut que també permet al col·lectiu. I per què anem? Perquè la idea és ajuntar-nos i entre tots que creiem, ja et dic, de petita escala, petitets, està clar, però podem fer-ho entre nosaltres. Altres exemples de bones pràctiques que tinguem? Bé, jo penso que sí, que els ajuntaments s'hi estan posant amb això. Encara no fa ni tres setmanes un ajuntament de la província va treure concurs, per exemple, una instal·lació de plaques fotovoltaiques amb una sèrie de sostres principals. Un que estem treballant en el tema aquest, com 10 doncs, ajuntaments que suposen una inversió global de properes de milions d'euros amb aquest tipus d'instal·lacions. Jo crec que si està entrant, insisteixen, quines són les barreres? Les barreres, evidentment, són normatives, que si fa quota, si estem d'espera, si toca o no toca, si ha de posar l'aval, que si no el poses, que si el treus, que si no no sé què, una cosa que complica tot l'assumpte, i també són financeres, doncs, després els diners per poder fer aquest tipus d'inversions. Confio personalment, des del punt de vista que això els ajuntaments ho han entès, que han entès també que tenen una sèrie de sostres que són improductius entre cometes, però que en tenen molts, alguns típics, ara s'entenen com els cementiris, i cap usuari del cementiri pot estar mai plaques sobre seu. Vull dir que tot això s'està mobilitzant, però insisteixo, crec que ens fa falta una mica més de temps, i està falta que les condicions d'aquesta crisi ho estan passant. Pel que fa a l'energia eòlica, com et creus que sí que hi ha algunes barreres culturals en el nostre país? És Gracias.
estudiar un parell de coses, perquè no perquè ho estudiem. Nosaltres, com a entitats privades, la Generalitat ens demana un 70% de cors privats. De 700 propietaris, hem d'arribar voluntàriament un 70% per poder confiar la resta que no tenia. A qualsevol, i no diré nom de companyia, però a qualsevol elèctrica o companyia de gas, directament en una notificació d'identitat pública o els clients ens ha preguntat si volen que passi o no. Per tant, aquí sí que hi ha una barrera d'entrada i a nosaltres ens va costar molt més diners que així, molt més esforços, i us imagineu les coses que he de dir, no eren només 3 o 4 o 5 vegades. En contractes explicant, se'ls ha de veure a casa, però és realment una cosa. Molt bé, i és sorprenent això, està sorprenent el que expliques, no? Sí, vol dir que no sou prou lobby encara. No. Perquè teniu unes condicions diferents. I des d'un punt de vista més tecnològic, quins serien els colls d'en poder que teníem sobre la taula per aquest desenvolupament de les anul·lades? Jo també. Jo tecnològicament no sé, crec. De transmissió, com ho he dit, tindrà el seu resultat, que és un tema fonamentalment de normativa i de necessitats d'inversió, que és el que hauríem d'anar a resoldre. Penseu també que ho estem focalitzant molt, com se'ns ha dit a la conferència aquest matí, no parlem del transport, el transport és un altre problema que segurament és una derivada del que estem parlant aquí, no? Quan hi hagi una flota important de cotxes elèctrics, què suposarà això per la ciutat, canvi d'ordenances, aixecar la treballa als carrers, instal·lació de punts, etcètera. Segurament això anirà una mica més tard, però bé, molts dubtes que ens ha presentat avui el professor hem de córrer també d'aquí, perquè una part important del problema el tenim amb el transport, que ara no el podem resoldre en cap dels temes aquests que estem parlant. Sí, o com a mínim que no està creix. No? Molt bé, el tema de la crisi, no? Creieu que aquesta crisi sobre aquesta taula, pot ajudar a transformar el model o s'està imposant
la pesca en els espais tancats a l'hivern. Tenim fred i el... No, al revés. El tema de la crisi, jo crec que l'hem de... A veure, la crisi evidentment comporta coses que no són gaire agradables, però jo crec que l'hem de contemplar com un estímul. De fet, una crisi de tot tipus i de tota temàtica sempre s'ha de... Si no la pots evitar, el que sí que pots decidir és com t'enfrontes amb ella. I jo crec que el que hem d'enfrontar és com un estímul, sobretot també de buscar... Si volem que després les coses siguin diferents, hem de començar a fer coses diferents. Si apliquem les mateixes solucions que vam aplicar o que vam fer abans, és molt possible que després es torni a passar el mateix. Per tant, si volem fer que després no tenir-les, o sigui, d'altra manera, haurem d'aprendre a fer moltes més a coses molt diferents del que hem tingut. Això és el que esteu plantejant des del nou govern, coses molt diferents? Bueno, ara tenim una oportunitat, veurem si, com ho enfrontarem, perquè ara ens trobem amb la tessitura de que, com ens heu comentat, és a dir, el 2020, l'hem de tenir el 2013, un nou pla de mitigació de canvi climàtic. Hem de posar en marxa també un pla, una estratègia d'adaptació pel mateix horitzó. I recentment també el president va anunciar la revisió del pla d'energia també per l'horitzó del 2020. Per tant, jo crec que ara és un moment òptim, diguéssim, per també el que comentàvem, d'hibridar els temes d'energia amb canvi climàtic, no? I fer una aproximació que realment sigui integrada i completa d'aquests dos elements que realment van junts. Ara és el moment de poder fer. Certament tindrem la crisi. Jo no sé si amb més diners, home, els diners sempre ajuden, no? Però tampoc són la garantia de que facis les coses bé al tenir molts diners, perquè hem passat èpoques de molta bonança econòmica i ens han demostrat que potser no hem fet les coses del tot bé, perquè hem utilitzat els diners en determinades coses i potser no per construir un element més de coneixement i més de futur, i es vam deixar encegat per un molts diners que circulava molt ràpidament, no? Per tant, no és garantia el tenir diners de fer les coses bé. Ara no el tenim i, per tant, potser això haurà de ser l'estímul d'intentar plantejar-se i fer les coses bé, diferent, amb horitzons plantejats, 2020, 2030, 2050, que és el que planteja la Unió Europea, i després posar en marxa totes les energies que calgui, i que no ho podrà fer el govern sol. Haurà de ser una actuació molt conjunta de tots els sectors socials i econòmics per intentar portar a terme aquest repte que és de tots. Per tant, iniciatives com Som Energia per vosaltres són passes endavant. Sí, sí, és a dir, són elements. Amb la nostra mesura des de l'oficina estem com a mínim anunciant o promocionant l'existència, més que res de dir és possible. A altres països de la Unió Europea ho han fa algun més de temps. És un element més, no vol dir que tot ha de ser, tot ha de passar per aquí, però és un element més de la cistella. Igual que diem que l'energia ha de tenir una cistella de diferents elements, que no podem prescindir probablement de cap element energètic i que haurà de situar cadascun en el seu lloc, tampoc podem prescindir d'iniciatives, vingui d'on vinguin, que impulsin aquest canvi. Si vosaltres teniu la percepció que la crisi serà un incentiu perquè hi hagi molta gent que s'apunti a la vostra iniciativa? Jo crec que sí, i estic bastant d'acord amb qui ho en Salvador. Pensa que recollir, parlem de crisi, estàs parlant, crec que crisi financera, tot i que va molt lligada a la gent. Els costos que s'havien vist i sabem de l'energia que ara s'ha de parlar, tot i que el finançament és un problema, invertir en eficiència és, té un gran dinar, no? Esperes i després pot fer l'inversió. I a més, en casos com el que, perquè més la cooperativa no és de Girona. A Girona l'any passat vam patir tota patacada quan surten coses que intenten, perquè surten perquè volen solucionar situacions, tenen resposta. A més a més, no hi ha sis polítiques, no hi ha també hi ha una municipia que crec que ho fa i ho fan, que és una teva valoració dels seus recursos i els seus residus propis per tallar aquesta dependència exterior, per aprofitar el que és els residus de biomassa boscos, que són donar aquesta valorització a coses que tenim a casa i que no tenen costat. Tot això, jo crec que hi ha creixent d'un altre que ha de sortir. A veure, jo penso que les coses no tornen a ser mai més com
costat, entre altres raons, en fi, també per la informació que hem vist aquest matí, tenim allà 2.500 milions de persones que en el moment en què es posin els nivells de consum energètic, que sigui encara una tercera part del nostre, crearan un autèntic problema. Per tant, ens costarà molt sortir, però jo crec que és una crisi fonamental que ataca en el món de l'os de tot el sistema. Els anys aquests de bonança econòmica sí que eren uns anys associats al cicle del totxo, per dir-ho així, però també eren uns anys associats a un preu baix del petroli. Tot això ha desaparegut de cop, per tant, estem en una situació molt diferent. Jo penso que no hem de fer una dicotomia entre les energies renovables i els esforços en eficiència, etc., amb el tema de l'ocupació. Jo crec que s'ha d'anar a crear un altre tipus d'ocupació, i els informes de la Unió Europea, Estat Espanyol, Catalunya, etc., n'hi ha. Hi ha unes xifres, que sempre seran aquestes, o seran la meitat, o seran una quarta part, però hi ha una esperança certa que a través d'aquesta economia verda, paraula també com sostenibilitat i ecologia, que quan es fa servir per tot, per qualsevol valor, també queda clar que hem de veure-hi que és una oportunitat per fer les coses d'una altra manera, amb un altre tipus de creixement econòmic i sobretot amb un altre consum energètic que valgui aquest desenvolupament, no pas que aquest creixement. I després un petit incís, si em permets, és una cosa que a mi em sobta i que crec que hem de reflexionar. El tema de les centrals de cicle combinat que estem tu. Jo us convido a visitar la web del Ministeri d'Indústria i mireu quantes hores funcionen aquestes centrals d'Espanya al cap del mes o de l'any. Jo em vaig emportar una sorpresa perquè no m'ho imaginava. Clar, vam passar en poc temps, ja parlo de memòria, per tant les xifres poden ser que no siguin aquestes, de 2.000 megawatts en cicle combinat a 24.000. Aquestes centrals ara estan funcionant un 25 o 30%. Jo suposo que qualsevol pla de negoci associat a les centrals combinat deu emportar associat un determinat número d'hores de funcionament a l'any, que quan aquest determinat número no es compleix deuen patir moltes coses també en aquest país. Per tant, també és possible que veiem una part del problema, perquè hi hagi temes importants, les nuclears no són un, com és evident, però les centrals de cicle combinat són uns altres. A més, en un cas compromès als anys 80, si no m'equivoco, a un preu que també el consumim o no el consumim, el paguem. Per tant, el pitote, em perdeu que segur que això no és normatiu, és important i crec que ens hi costarà molt sortir, no? I haurem de fer-ho amb uns altres sistemes i amb uns altres paradigmes completament diferents. I aquest paradigma segurament no el podem definir fins a l'últim detall, però l'eficiència, l'eficàcia, les renovables, etc., en formen part. I això també serà un element incentivador del treball, de l'ocupació i de que la societat funcioni d'una manera una mica diferent. Penso. Crec que aquest carrer se'n parla ja fa uns anys, costa. Sí, però... Clar, però això també és una mica com la fissió nuclear. La fissió nuclear és eterna, perquè sempre està a 50 anys d'aconseguir-se, no? Fa 30 anys estava a 50 anys i ara, 30 anys després, encara està a 50 anys d'aconseguir-se. Bé, passen això, aquestes coses, no? Però jo crec que ara això és una realitat, això s'està veient, vosaltres ho sabreu, en fi, hi ha informes que diuen quantes persones estan ocupades en l'estat i en Catalunya en tot el tema. Jo crec que això no soluciona, evidentment, no hem acabat el problema de l'atur, perquè estem parlant de 4 milions de llocs de treball, però que haurem d'anar a un canvi de model que es produirà en moltes altres coses, en els serveis a les persones, en la dependència, etc. Però sobretot en la vida. Sou optimistes que això ho assolirem abans del col·lapse energètic? Sí. Sí. Passes pel pessimisme del que llegi, el pessimisme personal i l'objectiu de l'acció. Aleshores, quan estàs fent coses, has de ser optimista. Sí, jo també diria que veure nosaltres ara, perquè estem immersos en aquestes situacions, pensem que aquesta és la més important o l'única que hi ha hagut. I n'hi ha hagut moltes i més o menys s'ha anat en sortir, però jo no dubto que si no ens en puguem sortir, perquè tenim molts elements, parlant de Catalunya, però hi ha molts elements com per poder sortir. Ara, això no vol dir que no ens hem de treballar, és a dir, sortirem si fem les coses, treballem i fem les coses d'una determinada manera. Ningú regala res, ni les coses surten per art de màgia, però hem de treballar per optimista o realista, doncs crec que sí, s'ha de ser.
com comptabilitzar vigilant de pocs punts, per veure-ho, aquests 100.000 anys, i posar-ho en el disseny, que no. Per què boscos que no són internalitzables? Per això que hi ha la tota la directa, i per exemple, per els costos de l'Ibir de Pèl. Tots sabem, a moments, la Runa es creava un marge, després de la Runa de Mutador, i com tothom qui doncs, en la roca de casa ha de pagar per aquella Runa. I les aportadores de la fàbrica doncs, que aboquen el riu, doncs, han de tocar aigua allà per aquella Runa, per una natura de que no es feia bé. El seu d'una és que es diu, no hi ha indústria, en aquest cas, que és la energètica. Per tant, s'ha de fer ara, i això encara no passa. Per tant, aquest és un cost que hi ha de realitzar, les renovables no ho tenen. Per tant, o bé ho realitzen ells, o bé nosaltres hem de realitzar els beneficis. I per aquí, el del CO2, escolti, per exemple, que l'Institut Català de la Salut ha de saber que al Terra Alta hi ha incidència de les vies de respiratori. Per què? Perquè la central de Nova de Terra li cau la columna de fum i la causa de la i això provoca una sèrie de costos d'Espanya, o dos anys que posem per l'Espanya, doncs quan es passa pels cercs i quan es fa el que és més rigorós. Per què? Perquè el CO2, quan s'ajunta amb la humitat i cau, es fa l'asfalt. I què heu fet amb el bosc? Això és un contrast. Tots aquests costos que no estan internalitzats, el dia que tenim internalitzats, aquest dia serà el dia que ens ha demanat que les renovables són les més barates del mercat. I això no vol dir que el dia que tinguem prou, molt bé, doncs aquests 10 minutets que ens queden, si algú vol fer alguna reflexió, alguna pregunta, alguna idea que li ha suggerit el que ha escoltat, o si no, sí, sí, ara li porten el micro, si és tan amable d'identificar-se, sisplau. Jo tinc curiositat en saber com internalitzen els serveis de governança, de participació activa, perquè els canvis de conducta i els canvis de mentalitat, no només els canvis de gestió pública, impliquen també l'obertura de portes i la transparència, i no acabo de veure l'element de la taula. No? En el meu cas, en el cas de Som Energia s'ha constituït com a cooperativa justament per donar resposta a la transparència i a l'organització horitzontal. Una cooperativa com a tal, cada soci i sòcia té un vot independentment de l'aportació econòmica que hagi fet i la informació ha de ser transparent constantment. Vull dir, en el meu cas, no s'ha decidit fer una SL o qualsevol altre tipus d'organització mercantil, sinó una cooperativa per també acollir aquest canvi de relacions interpersonals i entre les empreses també, perquè les cooperatives també juguen molt a una estratègia d'intercooperació amb les altres competidores. No sé, a mi em sembla, però som encara una societat que fa 4 dies estàvem sota una dictadura, que estem encara aprenent segurament. La democràcia no s'aprèn d'un dia per l'altre i encara hem d'avançar en transparència, en participació, com passa en societats que porten molt més anys de pràctica democràtica, com per exemple les anglosaxones. Crec que aquí encara ens sembla molt lluny, però fa 4 dies. Bé, però dins d'aquests 4 dies jo crec que s'ha fet alguna cosa, per exemple les agendes 21 local, que són una mica la mare de tot això, s'han fet amb participació ciutadana, i el pacte d'alcaldes i alcaldesses, l'elaboració dels plans d'acció energia sostenible es fan amb participació i la majoria dels ajuntaments que s'han adherit al pacte d'alcaldes en les seves webs municipals tenen penjat els documents sobre aquest tipus de coses. Per tant, jo crec que mínimament, no ho sé, però es compta amb la participació ciutadana perquè, com deia aquell, ningú millor que els que viuen en un territori per decidir què es vol que es faci en el seu territori. No? Alguna coseta? Sí, endavant. I darrere hi ha un... Heu fet referència a l'aturada nuclear que pot representar l'accident del Japó. Llavors, m'agradaria que em valoréssiu com podem fer confiança en institucions d'àmbit mundial i d'àmbit estatal que prenen decisions d'aquesta manera. Com, per exemple, el Santi Glanou, recordo fa 30 anys, des del moviment ecologista, ja fa molts anys, ja plantejava aquests riscos, que ara sembla que
doblen, no, les institucions. La pregunta és, torno a repetir, que valoreu com podem fer confiança en institucions públiques que prenen les decisions d'aquesta manera. Perquè ara desconfien d'això d'una cosa que era evident. Sí. No, sí, sí. Jo diria que el risc zero no existeix, no? És evident que modificar un àtom genera una potencialitat, però jo crec que si està confinada, doncs diria, no hi ha un perill. Però hi ha una de les altres fronteres que els últims anys han venit a dir que no hi ha riscos. Jo crec que la gent, la societat són molt més coneguda. I la rosa que es posen molts aquí, la vida d'una cosa, i si ho veiéssim, no, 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 les veiem, les veiem, les veiem, les veiem, assumim el risc. Assumim, perquè ens primer, i el pot ser, i el risc que jo, on es visqui, o en fer una cosa. Això genera molt poc. Ara, hi ha un efecte contrari que és, per exemple, la part de coses. Per exemple, si no acaba amb l'ici, per tot el que és la part de coses, la part de coses, que tu no estàs assumint, que a mi que no hi és, i és el que és el que es dona a voler. Aquí és on ens hem fet trampar el contrari i on jo crec que s'ha de estar vint on hem fet trampa. Perquè ha dit que això no passava. I això és que tenia que passar. I que si tu hi anem, passa alguna cosa que no ho recorda. Jo, en fi, crec que això és una de les coses positiva i que, malauradament ara, jo crec que el nostre estat es pugui permetre, amb la gent que es deriva aquest, pugui permetre ni fer-te de l'altre sobre ell, no pot tancar-lo. Les institucions infal·libles no són, per tant, sempre hi haurà coses. El que passa és que potser en el cas d'aquest concret de l'energia nuclear i amb altres coses, no només amb el tema nuclear, existeix la tendència de que per no alarmar la població, de vegades el que s'explica és que no té risc. I dir que una cosa no té risc és una mica absurd, perquè la majoria de coses tenen risc. Jo crec que s'ha d'educar a la gent, en que sigui quina sigui les decisions de vegades que es prenguin, de vegades sempre hi ha un risc. I s'ha d'assumir aquest risc o no, o s'ha de valorar i que la societat sigui prou madura per fer-ho, però no intentar amagar, és a dir, perquè no tinguin por, direm ara que la nuclear és supersegura i que això no podrà passar mai, perquè no, i aquest va ser, jo diria, el gran error, no, sí, sí que pot passar. El que hem tingut és un fet que, evidentment, ha hagut de ser un terratrèmol de grau 9 amb un tsunami, el que ens ha recordat, és a dir, ha estat un fet, diguéssim, des d'un punt de vista de fenomen geològic de la Terra, saber i dur. Però ens ha recordat de dir, no, sí que hi ha un risc. El que hem de fer és assumir els riscos que hi ha potser el que hem de fer les institucions és senzillament dir, sí que hi ha un risc. Hem d'avaluar si assumim aquest risc o no assumim aquest risc. I un cop fet, la societat assumeix que allò pot passar i posar les mesures o posar els mecanismes, com tenia Japó, doncs per intentar reduir-ho al mínim, sabent que de vegades pot passar que preveus. Els plans d'emergència tenen allò que preveus que pot passar. No tindran mai allò que creus que no podrà passar-te mai o que és tan improbable que no ho tindràs en compte. I aquest jo crec que ha estat el gran error, de vegades. De vegades pot haver interessos associats amb una sèrie d'interessos econòmics, de voler dir que allò no tenia solució perquè sabien que era problemàtic, però també de vegades el no voler assumir el risc, que senzillament les decisions, quan es comentava, quan agafo un cotxe assumeixo un risc. Sí que l'assumeixo, però de vegades no en soc conscient que l'estic. I en canvi pujo en el cotxe i m'enfado perquè resulta que no sé què sí, però potser el problema ha estat meu, és a dir, ha estat jo que he posat el risc. Per tant, sí, però per les dues bandes. En el cas de la nuclear jo crec que hi ha hagut, com ens ho comentava, una mica prepotència o un intent de vendre alguna cosa perquè se sabien que era difícil. Una darrera pregunta, aquest senyor del mig. Sí. Estan funcionant a un baix rendiment, 25% del temps i tot això, i que seria un moment en què a nivell local
dels frens potser és això, no? Que a vegades i el mateix, es requereix el mateix per una petita instal·lació d'un particular de 5 kW fotovoltaics que com que s'està posant 20 o s'està posant 100. Vull dir que si realment l'aposta des dels municipis fos potenciar petites instal·lacions haurien d'obrir més les portes. A veure, hi ha un petit comentari amb el canvi de la tarifa que hi ha hagut en aquests moments, rep menys la instal·lació petita de menys de 100 kW, fins i tot fins a 100 kW, que no les grans. En conseqüència, alguna cosa s'ha fet, potser ha sigut conseqüència d'imprevista, però en aquests moments, en el canvi normatiu que va haver-hi fa dos o tres mesos, ja no me'n recordo quan, surt menys perjudicat, entre cometes, a nivell de retribució de la, per tarifa, la petita instal·lació que no pas la mitjana o la gran. Hi havia una altra paraula demanada, darrere. S'ha fet algun comentari, realment. Hem après que des del punt de vista de la Generalitat, el punt on estan tots els projectes d'instal·lació d'energia eòlica, s'ha dit una aturada, en quin punt està? Si la Generalitat té algun tipus de previsions o alguna cosa. I en segon lloc, quin és el paper de l'ITAI en tot plegat? Perquè des del món local és el gran desconegut. El que no sé si... Bueno, pel que sé, estic directament implicat, però bueno, estàs al departament, ho sé, sí, sí que, bueno, es va presentar el jutge, va parar de manera cautelar tot el tema de les concessions a partir de que van sortir els concursos a partir de les cites de bé, aquesta situació, sé que la Generalitat el que ha fet és un recurs contra aquesta decisió i diguéssim, podríem dir que s'està en el procés judicial des del punt de vista de la Generalitat per contraargumentar el motiu o la decisió pel qual el jutge va considerar oportú o ajustat a llei a normativa doncs, fer aquesta suspensió cautelar. Aquest és des del punt de vista de la Generalitat el procés que hi ha. I des del punt de vista abans comentava l'ICAEN, bueno, doncs, haurem de treballar perquè no sigui tan desconegut. L'ICAEN té una bastanta política en quant a foment d'energies i en quant a l'eficiència, és evident que si ens comentes doncs, que és desconegut, doncs, cal acceptar-ho i treballar perquè això arribi més i que per tant que sigui una institució que sigui molt més propera a la realitat del món local. Sí, des del punt de vista dels eòlics, una cosa molt fer centrals hidràuliques, doncs va dir, home, un altre fluid que volta també és el que no? I llavors el Roc és una cosa nova, doncs, que és un altre esdevent. Doncs hi fet a Dinamarca i el que hem sent fundat doncs, fa un altre esdevent que no podria veure quin era el potencial. A partir d'aquí va dir, però què necessita? Els costos que hi ha d'anar, què es necessita? Quin tipus de regulació legislativa es té? Llavors, per promoure la regulació de la patent, per promoure, per promoure, i a partir d'aquí es pensava que Catalunya seria la primera en fer l'energia eòlica, havent promogut totes les altres que no la legislació per tot el país i en canvi doncs, Catalunya no tenia la primera. Per tant, aquesta nova aturada, perquè Catalunya som molt bons perquè tenim prou, però en fiquem tant que estem paralitzats. Llavors, cada un que arriba de nou amb interès que tot l'hem dedicat, llavors en fiquem de canvi de nou i dir el que no toca. La qüestió és que avui som el mitjà de qualitat de forma com som el primer consumidor molt bé, doncs amb aquesta reflexió final, malgrat que s'ha de buscar no, aquest equilibri entre el desenvolupament de les renovables i la preservació del nostre medi i de la diversitat, no? Que a vegades no és fàcil.
Molt bé, moltes gràcies al Marc Rosselló, al Marc Carbonell, al Salvador Sanitier i al Ferran Vallespinós. Gràcies.